participa al concurs de l'Expo Art Vinguda. Ho pots fer fins al 20 de juny. Agafa una butlleta a qualsevol dels comerços col·laboradors de l'Avinguda de la Verge Montserrat i troba els personatges ocults als murals de l'exposició Art Vinguda. A la butlleta, marca el número del mural on es troba cada personatge i un cop omplerta, diposita-la en les bústies que trobaràs en els mateixos comerços. No t'oblidis de posar-hi el teu nom i número de telèfon. Anima't! Pots aconseguir un munt de premis!